A casa s'està bé, encara que no hi hagi electricitat. De pressa! Entrem a casa, com plou! Quin fart de Pensava córrer! que no arribaríem mai. Com plou! I no para de tronar. Jo no vull que em prenguin el malic. Però què dius ara, Shishimaru? Tu no tens malic? És clar que sí, me l'estimo molt. Kenichi, és veritat que quan hi ha tempesta el dimoni del trot pot robar el malic? No ho sé. Sí, és veritat. Al dimoni del trol li agraden molt els malics. Per què no ho comprovem? Comprovar-ho? Sí, fem-ho, serà molt senzill i divertit. Shinzo? Estic segur que el dimoni del tro vindrà per veure el malic d'en Shishimaru. Per què em mires d'aquesta manera? Shishimaru, aquest serà un experiment interessant. Que no sóc un conillet ninja, deixeu-me! Mira, té un malic enorme. És una pegada. El dimoni del tro ha arribat! Només sóc jo. Ai, quina por que hem passat. Ai, germà. Ui, em pensava que eres el dimoni del tro. Tranquil, això no existeix, Shishimaru. És un conte per nens petits. Ai, quina sort, malic meu! Senyores i senyors, un llamp acaba de causar una avaria elèctrica. En aquests moments s'estan reparant. Perdonin les molèsties. Què fem, nois? Sense llum no podem preparar el sopar i engegar la rentadora. Quina llàstima. Avui que tenia tantes ganes de fer els deures. Jo volia ajudar la mare i ara no podré. Quina mala sort. I jo no podré llegir el diari. Quina poca vergonya. Per què dieu totes aquestes coses si sabeu que no són veritat? Jo ho dic de debò, Shinzo? Esclar que sí, germà. Ho hem dit d'acord. Canviareu d'idea quan torni la llum. Calla, no diguis Ai. bestieses. Molt bé, podem començar ara mateix a donar un cop de mà a la mare. Ho dius de debò? I com ho fem, a les fosques? Antigament no existia pas l'electricitat i la gent no tenia màquines, ho feia tot amb les seves mans. En Shinzo i en Shishimaru rentaran la roba i tu, Kenichi, a estudiar. Que bé! Podem fer les feines entre tots. No sé per què he obert la boca. Va, afanya't! Crec que amb això ja n'hi ha prou. Vinga, comença, Shishimaru. En marxa. Així ho faig bé. Jo ara me'n vaig, després tornaré. Tu! Ets molt espavilat, Jinzu. Qui ha de fer la feina? Jo tot sol? No és tan greu, així et rentes tu també, que bona falta et feia. Aquest Jinzu té molta barra, molt bé. Ho faré. Ai, quina llauna, per culpa de l'apagada de llum hem de fer les feines, germà, germà. Germà, què fas aquí estirat, després que has posat tothom a treballar? No estic descansant. Encara que estic estirat, jo també treballo. Sí? Què fas? Planxo la roba amb el pes del cos. Tècnica per planxar? No ho havia sentit ni mai. És una herència dels nostres avantpassats. Has vist com la roba queda tan bé com quan la planxa la mare? I aquesta samarreta també ha quedat molt bé. És una llàstima que no pugui estudiar enmig d'aquesta foscor amb les ganes que tinc avui de fer els deures. Ja m'ho imaginava, estàs fent el dropo. Atori! M'has espantat. Au, vinga, Kenichi, estudia. Però quin disbarat que dius. Que no saps que no és bo estudiar sense llum, que se'n pot fer malbé la vista. No pateixis, això té remei. Tècnica d'il·luminació ninja. Què et sembla? Amb aquesta llum ja pots estudiar? No has dit abans que tenies moltes ganes de fer els deures? D'acord, faré els deures, sí. Molt bé, confio en la teva paraula. Quina llauna, no sé per què s'hi ha molestat. Ai, Kenichi, l'obligació dels estudiants és estudiar i fer els deures. Ai! Auxili, Atori! Mare, què passa? Què és això? Mira, no para de sortir escuma de la rentadora. Ui, l'he espifiada. Crec que hi he posat massa detergent. La culpa de tot l'has tinguda tu. Em roda el cap. Em marejo. El meu cos també dóna voltes. No puc parar. Shishimaru. Shishimaru. Caram, si això és el que enteneu per ajudar, val més que no feu res i que us estigueu quiets. Senyores i senyors, encara no s'ha pogut reparar l'avaria. Perdonin les molèsties.
Perdona, estimat, però no he pogut fer el sopar per culpa de l'apagada. Pare, aquest és el menjar de reserva que els ninjas tenim per a casos d'emergència. És menjar sec fet d'arròs, verdures i altres coses amb molt d'aliment. Vols dir que això té el mateix valor nutritiu que un sopar normal? Increïble! Sembla un menjar del futur per alimentar-se a l'espai. Si un científic ho investiga, comprovarà que el menjar especial és molt semblant al que vam inventar els ninjas. Avui és el meu aniversari. Per molts anys, per molts anys. Estimat Shishimaru, que siguis molt feliç. Però què dius, Shishimaru? T'has equivocat. Tornaré a encendre les espelmes. Oh, el meu sopar ha desaparegut del plat. El meu també ha desaparegut. Jo he fet més feina i he de menjar més. Shishimaru, tens molta barra. Vinga aquí. Ai, deixeu-me. N'havia per tant que era que sou. Ai, deixeu-me. Les apagades causen molts problemes, oi? Ni.